Avui som divendres 23 de maig del 2025. Ha arribat el cap de setmana de les 12 hores. Ens fa molta gràcia i també molta il·lusió. Ara és el gran moment perquè comença a arribar tothom, ha arribat ja gent de Mallorca, de Menorca i els nervis ja van afluixant, la feina ja està feta i que comencin les 12 hores. 1, 2... Jo crec que és molt bonic perquè es retroben de cop abans d'arribar i és com un uah, mira qui hi ha! I després, ja quan tenen temps, passen per aquí. Jo crec que arribarem a les 200 persones. Ara som 180 i pico, però clar, hi ha tota la gent que vindrà de públic que no la tenim controlada. Per tant, serem molta gent. Jo en aquell moment estàvem fent glosa amb el Carles Belda, que el vam fotre fora de casa i el vaig acollir a casa meva i llavors vam estar un temps vivint junts i va ser quan ell va muntar l'U d'en Salidi Sound System, perquè en aquell moment hi havia l'efervescència del Garrotina a Sabadell i amb la casal de la Sèpia Verda i tot això. I estàvem bastant ficats perquè fèiem això, els primers concerts de glosa al Principat que llavors no se'n feia o no se'n feia gaire o no. I llavors, en aquell context, jo recordo que un dia anàvem amb autobús de línia entre Manacor i Felanitx i de cop se'm va acudir que hauríem de fer 24 hores de glosa seguides, no? I vaig trucar al Belda i li vaig dir, hem de fer això. I em va dir, hòstia, però 24, tio, i si comencem amb 12? I bueno, primer any amb 12, però el segon 24, perquè 12 per provar, però aquí el que s'ha de fer són 24 hores. Bueno. I ara ens tornes l'esquena. Ai, Déu meu, quin gran sobretot per al xicot que m'ha portat el mercuri. Sobretot per al xicot que m'ha portat el mercuri. La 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 la. Veig que canten i riuen a un cercle aïllat, però després sempre diuen que els mallorquins són tancats. Però després sempre diuen que els mallorquins són tancats. Ara ho tinc que aclarir, que els mallorquins són tancats i els menorquins han d'obrir. Els mallorquins són tancats i els menorquins han d'obrir. Està molt ben explicat. Està molt ben explicat. Per seguir-vos el camí. Sort que estem al Principat per poder-vos traduir. Sort que estem al Principat per poder-vos traduir. Aquest és un dels capítols, aquest és un dels capítols que duen una lliçó. Mentre vos calguin subtítols, no serem una nació. Mentre vos calguin subtítols, no serem una nació. La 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 la. Aprofito ben entesa, aprofito ben entesa, i us diré, doncs, si em deixeu, donem per inaugurades les 12 hores de Manlleu. Donem per inaugurades les 12 hores de Manlleu. Ya sos libre, mi caragüita, yo te quiero mucho.
vespre a tothom. Hem començat amb una cançó d'en Carlos Mejía Godoy, una cançó en castellà, i un cop fet, ara ja cantarem en normal, perquè les... Certa que seria en un poblet medieval, un baró de mala geia que tothom volia mal. Carrossa d'or i plata passejava tot superb pel seu terme que moria d'esquifit i famolet. 50 anys després, la memòria m'ha empès, pel·lícula d'amagat aquí. I dur-te aquest record i alliberar del cor aquest secret que t'havia de dir. Emporta't vell els teus fills a bon recer d'aquests ferits que creixin forts, sans i valents, perquè amb el temps puguin salvar els déus dels danys de la guerra. En nom de l'equip impulsor d'aquestes 12 hores i de Cor de Carxofa, que és l'associació del foment del glosat, us donem la benvinguda a aquesta edició de les 12 hores. Ui, estic molt nerviosa, Ui, ui. Primer de tot volíem fer tot l'equip, volíem fer un agraïment molt especial al Casal Popular Boira Baixa, perquè si aquestes 12 hores són una realitat és perquè hem comptat sempre d'una forma incondicional del seu recolzament. Ja ho heu començat a notar des d'ahir. Un agraïment immens a Cors de Carxofa per tots aquests anys d'aquesta feina de mantenir la flama de la glosa i en especial al grup local, a Oidà. En un món que alguns voldrien cada vegada més egoista, més insolidari, més desigual, més injust, la glosa porta tot el contrari: alegria, cohesió social, vincle, imaginació, i per tant és alguna cosa que cal defensar i reivindicar. Volem prendre l'espai per trencar el silenci, perquè el silenci és complicitat davant de la vulneració de drets humans i el genocidi que s'està televisant en directe, que està ocorrent, diguem, a Gaza, i per mostrar la solidaritat amb el poble palestí i amb la seva resistència. Les 12 hores de glosa són per nosaltres una festa, però també una eina de creació d'espais de trobada i d'intercanvi que visibilitza la riquesa i diversitat de la cançó improvisada en català i, sobretot, per posar la glosa a les places, als carrers, als espais comunitaris i als llocs on passen coses, perquè la glosa sigui part viva de la cultura popular d'avui. I és per això perquè ens fa molta gràcia i també molta il·lusió, i que gent que glosi és el que cal. Cap a dins a començar les 12 hores. I doncs els fiquem al mig i ho fem amb un cantat, però no us entretingueu a comprar aquí al mercat. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. Has de comprar o no? T'he dit que m'espanta. Ara veig que ja no plores i t'he dit que aquestes hores jo ja no he de mestar manta. Oida, oida, corrandes són corrandes, oida, oida, hem vingut a cantar. Embotat com un llagost i ara ho voldria esmerar. Ells han dit farem s'agost, tu has dit no de comprar. Obrint els fogons, encenem el foc amb aquest primer gran acte que és alhora una declaració d'intencions, perquè compartirem veu, versos i melodies des de tots els racons dels països catalans. Avui, el vermut
no només acompanya les cançons i les converses, sinó que també és un acte de suport i reivindicació. La barra que teniu allà darrere està gestionada pel grup de suport mutu de Manlleu, que lluita per defensar el dret a l'habitatge i a la dignitat de tothom. Tot el que recaptin a la barra... Aplaudiu-los, aplaudiu-los. Tot el que avui recaptin a la barra servirà per cobrir les multes que han rebut en les accions per aturar desnonaments. Us animem a acostar-vos-hi, a fer-hi un mos i sobretot a veure i a brindar per la justícia social. Avui, aquí en aquesta plaça, hi trobem tant amigues de fa anys com les cares noves de gent que s'acosta per primera vegada. Si encara no coneixeu la glosa, podríem dir que és l'art d'improvisar versos sobre qualsevol tema, al moment, amb una melodia coneguda. Però la glosa és també una manera de ser, d'observar el món amb ironia i tendresa, de dir les coses tal com ragen i de fer comunitat a través de la paraula i la nostra llengua, la llengua catalana. Aquesta mostra és un homenatge a tots els espais que al llarg de 17 anys han acollit glosadors i glosadores, trobades i sobretaules, i avui us convidem a seure a la nostra taula. Una taula de Manlleu que vol ser, per una estona, casa vostra. Ell diu no està tot sol, però jo aquí en el rodó una nespera meu. Ai, estimat Manlleu, ho feis posar cara al sol. Bé, pues, així es trobarem gent de diferents tradicions i, per exemple, tenim la manera de fer dels illencs que conserven la mètrica correcta i perfecta, sempre, el 99,9, i això és la seva manera de fer, i la rima de consonància perfecta. El pa. El pa és allò que no hauria de faltar mai a una taula. I ja no ens alimenten molles. Volem el pa sencer. Quin pa sencer voleu vosaltres? Què reclameu com a imprescindible? Des de l'Illa Gran, amb veus arrelades, Mallorca és aquí. La llevadura és latent, la llevadura és latent, i se pot caure en volant. Pates es pa sencer, a un trosset més evident. En parar faré una ala i seré més eloqüent. Ja vull espada d'espoda per repartir-lo en sa gent. Tu demanes bon llevat, forma part d'aquesta sang. S'aliment pos dona-la i ja en som alimentat. Per això dins el combat sa mentida m'ha trebat. Quan m'arriba d'espoda i jo com a pa sencer jo et demano la veritat. Tenim la particularitat que anem sense instrument. Llevat des darrer any o d'any i mig que en qualque tonada hem incluït la guitarra, però normalment és una tonada que se fa a capella i que, a part dels romanços, la glosa mallorquina són mínim de 4 versos que van alternant dues rimes. Una glosa mallorquina sol sortir sempre a l'instant, que quan hi poses escant tot d'una ja s'endevina i posa la pell de gallina perquè té el millor encant autèntica i genuïna. I el públic més principal
Hem cantat Cant d'Estil València. Es diu Cant d'Estil perquè cada cantador té el seu estil propi, no hi ha una partitura única per a tots, cadascú, segons les seues possibilitats vocals, fa una melodia o fa una altra, i s'acompanya normalment d'una rondalla de vent i de corda. Malparit. Sí, la dona ens ha marcat molt. I encara podem dir que estem eixint del tema, però no acabem d'eixir. Falta molt encara. Per una banda està la reconstrucció física, però per altra està la reconstrucció emocional. I això passa en primer lloc perquè dimitisca per fer fora el president que tenim responsable de tantes morts. I anem a poc, però estem molt marcats encara. Nosaltres treballem el vers de 5 i després projectes. I després, així al principal, hi ha algunes altres formes que el conreu que es fa és del vers de 4 i a vegades de rimar sonant en els parells, el segon i el quart. Però així l'important que hi ha que tindre, a banda de la tècnica, és tindre imaginació i tindre alguna cosa que dir. Quan no se sap què dir, el millor és callar-se. Com diu obert a tothom, tots ens tirem a la piscina. També donem les gràcies aquí a l'orquestrina. Donem moltes gràcies aquí a l'orquestrina. Glosarem sense rebaixa i es diran coses fortes, que ve el casal boira baixa, que ens ha obert les seves portes. El Francesc de Sentmenat I la Núria de Terrassa, no? i el Joan de Figueres. Exacte. Una mica de veterans i Sí, totalment, ha sigut una benvinguda molt plural i molt coral, podríem dir, no? I també és que tenim la primera part de la mostra i també la primera incidència, Lolo, perquè avui és la càmera, no?
baixo i vinc a baixar. Ara ja em sento de l'Ebre i en 2 dies valencià. Menorca i Mallorca balla, que visca la gent i que visca esta rondalla. Xuler, que xuler, Entre Vox i Convergència, acabem amb ells, sisplau. Enviem-los amb urgència al fons del pantà de Sau. Sent pas dolent, no ho cregueu pas, minyona sem, republican, de festejaire, en som un poc, fem com els altres, sent pas de Roxy. Sobre taula mai no és pobre, els companys em fan escola, que sempre jo em sobra menjar per la Carmanyola. Faig un dinar ufanós i un company doncs molt es passa, que hi he fotut molt arròs, que hi he fotut un gra de massa. Ai, gagelida, no ho creiem pas. Minyona sem, republican, de festejaires, en som un poc, fem com els altres, sent pas de Roxy. Reunides a aquesta plaça, jo que sempre em salto norma, a mi el que em sembla massa és que haguem de venir d'uniforme. Però en l'escola glosadora això és una passada, si tenim de directora la nostra Immaculada. No ho cregueu. Esbarra això. Això és una festassa i ara us miro tots vosaltres i us miro a la cara. Dic gràcies Immaculada, que és la nostra massa mare. No n'heu fet un gra massa, aquí els de l'Oida Manlleu. I dir-ho doncs ja s'ho val, perquè això es visibilitzi. Gent que glosi és el que cal i també gent que ho organitzi. Avui hem compartit taula i paraula. Hem sentit parlar a diferents terres amb una sola veu, la veu de la glosa. Que no s'aturi aquí el cant ni la conversa, que la rima s'encomani més enllà d'aquesta plaça. Perquè glosar no és només jugar amb la llengua, és fer xarxa, és plantar cara, és defensar la vida. Per això, gent que glosi és el que cal. I per acabar, les punicanes ens acomiadem i alcem el got. Cada territori ens regalarà un brindis glosat, amb la seva melodia, amb la seva essència, un petit tast de tot allò que ens uneix i ens diferencia. Siga acabau bon champany en la taula de
i a ningú semblarà estrany que avui a l'hora de glossar soc amic i soc company. Necessitam ajuda perquè els fills no facin nosa. Per això vull dir una cosa, si han d'assegurar el relleu, brindo per un petit deus que engrandeixen la cultura, tots aquells que tenen cura de fills que no són els seus. I glossaré a poc i com ho feim a Menorca i així encenem el foc sense que surti cosa xorca, que sa glosa no s'atura, que mos dona alegria, que sa glosa és cultura i ets sa bona companyia. I brindem aquí aquest dia, que serà una xalada, amb mercuri ratafia, jo brindaré amb pomada. I aquí ja brindem tots, que això no és qualsevol cosa, i brindem tots per grans mots i per fer millor sa glosa. Jo som l'Anabel Villalonga i venc de Maó, Menorca. Molt bé. I havia estat abans unes 12 hores. I tant, les primeres 12 hores i tot. Les primeres, segones, terceres, quartes. N'he faltat un parell per qüestions d'agenda, però he estat a gairebé totes. Bueno, jo anava de sonadora, jo sóc músic, i llavors anava sonant, sempre acompanyant els glosadors menorquins en ses porgueres, i de tant d'acompanyar-los vaig aprendre a glosar i ara darrerament venc de glosadora. També m'emporto que hi ha molta gent jove que està començant i moltes cares noves que no havia vist mai. Això està molt bé. Perquè ens faci bon profit, brindo amb la meva gent, tot pensant en la següent i que aguantem fins la nit. Que compartim el neguit quan la idea vol sortir. Per tots els que som aquí, compartint el que ens agrada i per la propera vegada vingui qui no ha pogut venir. Flipant només de pensar-te, en la senda de les flors obri el camí per trobar-te. Quan bote la foguera ja comença a notar-te, 3 mesos i ho deixen quan vulguis vine a buscar-me.
sé si vas a vindre o no, pel teu calor et tancaria un congelador, portes el sol, pensant com arracades al vol. Estem a les 12 hores de les closes de Manlleu. Seguim aquesta tasca. Allá arriba, nadie que tanca la ferida, tota la nit ballant la allá arriba, el licor que allarga la vida, tota la nit amb la Les zones van trencant tots els marges, piscina el teu melí que acabarà desbordant-se. Buscar el trampolí més el capaç d'assustar-me, calcar el sus volar i jo escabussar-me. Jo el que volia dir, i no em fa pas gens de pal, que si ella canta així deu curar doncs tots els mals. Avui a glosadors, ai n'hi ha de molt bons i podríem ajuntar-nos de totes les generacions. Juntant generacions hi ha collons molt eixerits i per a l'altre cantó hi ha collons molt encongits. Ai, t'ho dic jo, si em permets dir-te paio, saps? I ja t'ho puc dir jo. Ai, que jo he vist els del meu iaio. Segur que el que tu cantes són corrandes maltrapelles, però em costa molt que m'entrin per dins les meves orelles. Ara aquí hi ha una corranda que no la canta ningú. Que en sortir alguna a cantar-ne seria el més oportú. Direm veritat com un temple, cridarem a totes bandes que seguim el teu exemple i per això cantem corrandes. Important no ho soc, però soc dels més resclosits, dels que fa més anys que en canto. O sigui que vaig començar en una època que per aquí a la comarca de Vic no n'hi havia cap més. Hi ha unes corrandes que porten el teu nom? Bé, això és relatiu. També porten el nom de les corrandes de Fogueroles. Això ho va posar en Marcel Caselles amb un llibret que havia fet ell i va posar les corrandes d'en Carolino. Però en Carolino ja les havia sentides amb la gent gran d'allà a Fogueroles i de les Guilleries. Em varen impressionar un dia en Roviretes allà a damunt que em va cantar dues o tres. Sabeu, no sé si ningú sap qui era en Roviretes. No. Diré que era un flabiolaire de Folgueroles. Bueno, era de Sabassona, però es va establir a Folgueroles un cop casat i ens venia a acompanyar a les caramelles quan érem canalles. I vaig sentir en Roviretes cantar corrandes. Allà a la damunt, precisament a l'ermita de la damunt, i vaig sentir la inspiració allà de poder cantar corrandes més endavant. No sé si és amb abstracte, però si m'ensumes molt bé, faig pudor de putrefacte. Ara jo no desafino i potser tu et desmadres. Si vols ser en Carolino et falta pintar bons quadres. Jo potser també em desmadro i ho diré aquí amb escreix. Et falta pintar bons quadros i ser un quadro en si mateix. Que em posin a un museu, això per mi en té espera. Millor que triguin molt posar-me al museu de cera. Carolino, Carolino, tothom et vol ben a prop.
Si tu ets putrefacte, en seràs el nostre don. Em sap molt greu dir-ho així, em sap greu dir que ho tallem. Si heu d'anar a fer un pipí, d'aquí 10 minuts marxem. Oida, oida, aniré a fer un pipí i la cosa té boncita, però el faré molt de gust si tu m'aguantes la tita. La tita no he aguantat, però he escoltat la teva glosa i jo crec que aquesta edat deu pesar ben poca cosa. El que tu ara cantes, el que acabes de cantar, et diré, ai nena maca, vine tu a comprovar. I aquí, la de la corranda, el meu cant no sé si encaixa, però vull dir a tothom, gràcies en el boira baixa. Jo la primera vegada que et vaig veure va ser precisament en un dinar del grup de defensa del Ter i que et van convidar a venir. Això era a Borgonyà. A Borgonyà fa... Borgonyà, que en diuen els inglesos, i va resultar que eren escocesos. Però allà sí que vas estar molta estona cantant tu sol, perquè no hi havia ningú que sapigués... Els randallaires no hi havia ningú més, vaig haver de cantar jo sol. Vas anar cantant tu sol. Els randallaires feien la tornada. Això ho trobo molt difícil aguantar tot sol. He estat un abandonat tota la vida. Bueno, ara sí, no? Ara em sento molt... Molt acompanyat, no? Acompanyat, exactament. A la comarca hi ha un problema que es palpa ben bé en l'ambient i jo voldria denunciar-lo de forma molt insistent i veient aquí el molta merda crec que és del tot escaient. Ja comença la funció i ja vull ser al final, que quan s'aixeca el taló jo trobo que no és normal, que de pedra jo vull ser actor i sempre em toca fer de pal. Sempre quan i provo però no i a veure però sisplau perquè i ara
sèrie que això, Gràcies per aquesta tertúlia, he estat molt a gust debatre. Ella estava com la fúria i sols n'ha tret 3 o bé 4, però si entra la Núria ja ningú vol fer teatre. Potser puc ser picant com el pebre. Ha estat un entrebanc. Espero que el sabeu rebre. M'havia de quedar jo en blanc i crec que ho he vist tot negre. Mira, doncs primer hem presentat una mica la nostra entitat, qui som, què fem, els anys que fa que estem a Manlleu, i després els hi hem com plantejat un repte, perquè nosaltres no glosem però fem match d'improvisació, i llavors què hem fet? Hem fet un joc i hem posat 2 tipus de papers, un paper que seria el tema que poden glosar i un altre paper que seria l'emoció o el com, l'estil que han de fer-ho. Molt divertit. I doncs aquí al Far West ja ningú vol actuar perquè l'últim que ho va fer malament el vam disparar. Com sabeu, em dic Julieta, sóc adolescent rebel. Si no em volen al teatre, dic adéu al món cruel. La crem de la crem, però ara que canvia la tornada, ja soc més en sèrio. De Shakespeare n'és la quarteta, el meu cap ara fa agues, que si tu eres la Julieta, tu eres els Figaflaues. Vull dir, hem quedat al·lucinats, han passat 3 grups multitudinaris, a més hi ha hagut també molta gent de públic que ha vingut a veure l'acte i crec que tothom s'ho ha passat molt i molt bé. Ha estat molt divertit quan es tiraven entre ells i els estils també, alguns pujats, tothom molt divertits. La poma i tirar-la val per fer la sevillana, però és que tinc un budell buit, me l'acabo perquè em dóna a mi la gana. I per ambientar-ho bé i anar cap a Andalusia, doncs sisplau fes-nos un solo a lo Paco de León. I aquí ja voy de lao, podries pujar damunt la taula i muntarem un tablao. I tant que ja ho demaneu, mare aquí ho fareu dir, que amb el ritme que porteu a capella cantem el camí. La veritat de les fonts de la comarca estan contaminades i per tant tu no pots parar i beure aigua. I acaba repercutint molt amb el riu, perquè de fet tots els pobles anàvem amb pous, tots els pous ara estan clausurats i tots xupem aigua del riu Ter, que ara baixa molt bé, però portava 3 anys que, pobre, no treia, no aixecava el cap. I aquí al Genet, a l'embarcador, es venia una beguda que us l'hem portat, si la voleu tastar. No és cataquesta. És que se l'han fotut els del primer grup. Si algú vol tastar-la, li hem pulgat.
ser dels primers que hem portat un empresari a la presó per delicte ecològic, el senyor Puigneró, Sant Bartomeu del Grau, que quan tenia els seus vestits de color blau, el riu Ter baixava blau, quan la fàbrica tenia de vermell, el riu baixava vermell. I aquesta tarda estem fent la trobada d'entitats, que consisteix en 5 entitats de Manlleu que es distribueixen a l'embarcador i els repartim als glosadors, de tal manera que hi vagin 30 o 40 persones a cada entitat. L'entitat explica què fan a Manlleu i els glosadors canten sobre el que fan a Manlleu. Els del teatre s'han inventat alguna cosa extra i cada entitat s'ha motivat a explicar de la seva manera com és ella i està sent molt divertit. L'espasa, aneu-se'n tots al carajo, o si no aneu a Israel, teus fills i en Netanyahu. Hem vingut a cantar. Corrandes i aquí no hi ha tabola, cantarem que la serpent no existeix a Folguerola. Deixem espai, que ell vol cantar. I jo amb aquesta boina faig com dels iaios d'abans i us dic que jo, en aquell temps, no hi havia glosadors tan grans. Les gloses venen i van i la glosa fa profit. No hi ha cap glosador gran que abans no ho fos petit. Una organització molt encertada, la participació de les entitats, poder glosar i conèixer el poble a la vegada i que el poble conegui la glosa, crec que està molt bé. I també hi ha hagut una manera diferent d'organitzar, sobretot la tarda de les 12 hores, amb activitats i temes diferents del que anàvem fent habitualment, que eren correbars i això, i no sé, està molt entretingut i molt divertit. Som l'únic participant que ha fet les 17-12 hores totes. Esperem que aquesta tarda us ho hagueu passat bé, coneixent el nostre poble, el nostre territori, la gent que participem activament en el nostre poble i així hagueu tingut una mica la visió de com som. El que passa és que no heu pogut passar tot arreu i també falta una entitat, que és la Colla Gegantera i Grallera, deixeu-m'ho dir bé, que a més és una entitat que vam fer 100 anys fa 2 anys, o encara estem de celebració. La melodia es trenca, es nota que abans allà t'has posat tu ben flamenca. Canta-li, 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 canta-li sense parar. La colla de geganters, però falta agrair una cosa, que no hagin dut els grallers. Entre amics i amigues pots punyir i criticar, però mira, ves amb cuidado que te la pots carregar. I és molt bona decisió, no grallers facin ara sí, que seria molt pitjor, grallers de maldat. Jo sí que em faré un abús, no t'ho prenguis amb desaire, que vist no ets gamarús, però sí que ets bon rapinat. Sau implora, i perquè som un cert, ser grallera i glosadora, digue'm cremaré a l'infern.
És el primer cop que vinc a les 12 hores de glosa. Sí que havíem anat com a corrandes a Montagut i anem cada any, i com ens mola molt la glosa, bueno, com que és xuli, i sí que ha sigut com un descobriment, perquè el format realment és molt diferent. I com has conegut que es feien aquestes 12 hores? Bueno, perquè just a les últimes corrandes de Montagut, com van dir pel micro, ei, que es fan les 12 hores de glosa a Manlleu, no sé què, i va ser com, vale, guardem-nos la data i anem-hi. Gent que glosi és el que cal per posar aquest poble en marxa. I amb els versos de xixarxa de comunitat real. En 12 hores quin regal passar el relleu del mot, la llenya de cada brot, Encendrà diverses rames, mantenint vives les flames. per poder cremar-ho tot. Per poder cremar-ho tot. Mantenint vives les flames, Encendrà diverses rames, la llenya de cada brot, passar el relleu del mot. En 12 hores quin regal de comunitat real. I amb els versos de xixarxa per posar aquest poble en marxa. Gent que glosi és el que Improvisar sense fi, com si no ho haguessis fet abans. Tot t'ho vol sentir la veu dels països catalans, fent cultura popular, la glosa com a lloc segur. I no ser rockstar, si aquí tenim un lloc per tu. Les 12 hores de Manlleu, 12 hores de Manlleu, les de Manlleu, les 12 hores de Manlleu.
que tant hem esperat perquè podem anunciar on seran les properes 12 hores. On seran? Mallorca! A Pollença! Qui no té un carritxer a sa casa, amb tot esto possible. Potser no va ser rei, les passa per azar, esta va tindre que curar. Tienes todo que talent i que traça, ja veu de tu en tot el clar. Que no falla la reina, i el vitor real, un tobogán, flipant el tobogán, que venga algún ripot, que està passant mal. Un tobogán, flipant el tobogán, el pobre home, i que no dona la felicitat. Doncs ara clar, perquè només s'ha de guaitar que teniu Miquel Montoro. Miquel Montoro. Pilotes, el que dius és cosa xorca, el que dius humor fa mal, que en Montoro i en Nadal no representen Mallorca. I ho dic amb alegria. Vols que canti jo? No control que ve el so i el teu to, no hi ha qui el curi, que tu has perdut el to i jo crec que per Mercuri. Diré veritat com un temple i ho diré amb un sol mot, que jo sóc el clar exemple que avui ho he donat tot. Ho dones tot en sa glosa i ho diré amb un mot. Si tu ho has donat tot, has donat molt poc i És que a mi això em cansa i el que has dit a mi no em vibra i crec que aita balança, crec que molt es desequilibra. Haig de pensar en un mot per seguir aquest procés, perquè aquell que ho dona tot no està obligat a més. De la glosa mai n'ets farta i jo et dic que tinc en ment, ai que tu per mi Marta sempre seràs referent. El que contestaré, si t'esperes un moment, es verà que és referent de tot lo que no has fet. L'Ester aquí ja esclata i ho diu que és essencial, que sou com una xapata però sense el tap final. ara podem parar dins aquest algoritme, sabeu
deu anar molt bé a to, però vos falla el ritme. Un motiu a tu per desafiar-te, que em toques la vora viu si tu et fiques amb la Marta. Si tu et fiques amb la Marta. Creu-me. Farem un mot, Toni, no ve sense tassa, que n'hi ha que donen tots uns que volen donar massa. Esa rima gràcil que empleat sentit comú, jo me ficaria en tu, però seria molt fàcil. He de contestar i faré vessar la tassa, i n'hi ha que donen massa i n'hi ha que no hi ha perdonat. Diré amb un salmó perquè em surarà del nas. És important donar-ho tot i tenir un bon matalàs. Si et passes amb els teus vots, vindrem tot el club de fans, perquè la defensem tots pels països catalans. No sé què pretens i això ara no se descarta esperar contestar Marta quan de matalassos tens. I ara això se descontrola i ja me té ben calent, però crec que té talent per defensar tota sola. I això, i ara que toca l'Alícia, ho diré que no té fin, que he comprat la franquícia i de tot el picolín.